amb David It's Me. Hola, tots i totes, benvinguts i benvingudes a un nou programa de Kids. Avui estem molt emocionats perquè tenim un grup revelació del moment, que són els Sexeni. Avui seria el Parelleni, però no passa res. Avui tenim a dos dels seus components, que són en Pep i en Xavi. Encantat de tenir-vos aquí, amb moltes ganes de parlar amb vosaltres. Un moment, David, has dit Parelleni, per què? No, Parelleni. Parelleni, de parella, hòstia, vale. Home, pau, per favor. I bé, també tenim un repte preparat per vosaltres. Esperem que no sapigueu gaire cosa. Algunes nàusees us devem haver donat, però petites coses. Així doncs, comencem amb l'entrevista. Som-hi. L'entrevista. Fer el gos un diumenge, rostit sota el sol, anar a la plaça jugant a futbol, al barri més Carles que Jordi Pujol, però jo sol volia anar amb el cau al juliol. Veig com l'avi se'n va i em quedo més sol, al Barça guanyar i imitar el Pau Gasol. Doncs ja som aquí a l'entrevista. Nois, quines són les vostres emocions a l'haver sortit aquest nou disc, a l'haver tret tants temes de cop, a l'haver fitxat per una discogràfica? Com esteu? Una mica saturats. Sí, masses inputs, no? Uns dies molt intensos. Bueno, portem unes setmanes com a de... molt abrumadores, molt intenses. Estan passant moltes coses constantment. És un devenir constant d'inputs, de feedback superpositiu. Tot, vull dir, realment és molt guai el que ens està passant, però està sent tot com a molt, molt flipant, sí. Què vau fer? Primer el disc i llavors va venir la discogràfica, o primer la discogràfica i després el disc? Primer el disc. Teníem el disc pràcticament acabat i vam arribar a la discogràfica amb el disc, a veure què els hi semblava, i els hi va agradar molt i vam tirar endavant tots junts. Fantàstic, perquè perfect timing, saps? Allà just en el moment, increïble. Doncs estem escoltant el vostre últim tema, també, de l'àlbum, que seria com el main single, el De Lau, que acumula com 24.633 persones al vostre YouTube, anant De Lau i De Lau. A veure, aquest nom, aquest tema... voleu fer referència a quan vas una mica piripi, que vas una mica de costat cap a costat dels racons, o què vol dir exactament aquest De Lau? A veure, realment la lletra d'aquest tema no l'ha fet ni el Xavi ni jo. L'ha fet l'Andrés, que és qui canta aquest tema. O sigui, el Xavi canta també, jo pues, en directe toco el baix i després pues, sóc el que produeix els temes i tal. Però la història és que aquest tema el va fer l'Andrés durant la quarantena, que recordo que de fet ens va passar una primera maqueta en plan... Quarantena 2020, eh? T'estic dient, que la cantava amb la seva germana petita de 10 anys i no sé quines històries. L'hem de rescatar algun dia, aquesta maqueta i tal. Però em sembla que parla una miqueteta de que el mundo se va a la mierda, saps? Sí, de la pandèmia, tot està de lado, tot està d'una manera estranya, tot està al revés i una mica per això és. Que comunica coix i que després va al costat, tot plegat. Després, amb aquesta cançó també, doncs heu agafat molta força, ha sigut com molt reconeguda. El Miqui Núñez, fins i tot, no sé si el coneixeu personalment o com, però us va fer un TikTok així per als jajas. Com us va arribar això? Perquè... Sí. Vam conèixer, primer ens va compartir al Twitter i ens va penjar una història, li vam donar les gràcies, no sé què, i al cap d'un temps el vam conèixer i ens ho va comentar, que havia fet un cover. I ens el vam trobar cap d'unes setmanes al TikTok penjant-lo. Que el tio està motivat amb el tema, que li agrada molt, vaja. No sé, el seu despertador fins i tot ja de cada matí. Des de Lleida a tot el territori català. A veure, jo sóc representant ara mateix de la comarca d'Osona, del territori biguetà, una mica de Vic. Llavors, a Lleida també hi ha bastanta boira, no? Jo és que quasi que diria que més, eh? Més i tot. És que jo volia fer una mica de debat amb això, eh? Perquè, a veure, els matins és quan més boira hi ha, no? Més que res. Sí, passa el mic. Hold my beer. Aguanta'm la birra. Clar, el Xavi és de Tremp. Ah, vale. El Xavi és de Tremp. Llavors és... Allà tenim boira, però no tenim tanta boira. És una història diferent, sí. Doncs al matí, però, ja abunda bastant a Lleida. Sí, a veure, la història és que, hòstia, jo recordo ara, potser no, però inclús hiverns que... Sí, l'hivern, eh? Hiverns de mes i mig sense veure el sol. No. La cosa de Lleida és que quan marxa la boira ja no és de dia, ja és de nit. Llavors... És un poble fantasma, sembla, sí, no? Sí, de la boira. És així. Clar, val, és que a Vic és com al matí, llavors al migdia ja està. No, però si a Lleida quanta... Guanya Lleida. Humitat a saco. I, a veure, anem a escoltar una altra cançó, que és la cançó dels Strokes. Som-hi. Un vocabulari que mor, cendres d'Alexandria, us cremen mirades al cel, contes d'astrologia, flames d'un incendi vermell, tornen negre el dia, tot allò que ja no existeix, ara és mitologia. Jo sóc una mica old, ha sigut la primera cançó que vaig descobrir de vosaltres.
va passar el Pau i va dir hey, i jo vaig dir hou, no? Llavors aquesta cançó amb el nom dels Strokes és com una banda una mica antiga, no? Pel que se m'ha informat. Llavors com ve tot aquest tema de relacionar amb l'animació del vídeo que mola un colló i mig, és guapíssima. Com ve tot plegat? O sigui, és com una mica, a mi em recorda una mica Stranger Things, amb aquests grups una mica antics de música, no sé què, no sé si té algun vincle, si... Bueno, ell que és el productor t'ho sabrà dir. Bueno, a veure... Saula, explica'ns explica'ns el producte darrere de la cançó. A veure, per la gent més jove, com en David Ismi, o com jo mateix que estic fora de càmera, que sóc molt més gran que tots vosaltres. Bueno, a veure, The Strokes al final són un grup de indie rock dels 2000, sobretot, bueno, i encara segueixen en actiu i treien discos i tal. I l'Andrés es va inspirar en una cançó que es deia Last Night, dels Strokes, i aquella cançó doncs, li devia evocar certes coses, i llavors doncs, va fer una petita maqueta d'aquesta cançó. I llavors diguéssim que a partir d'aquí vam anar doncs, creant com tot aquest univers, tot el tema del superheroi trist sí. I totes aquestes històries, no? I llavors em va acabar resultant aquesta cançó, que jo diria que és l'última que vam començar del disc. Vull dir, si el disc el teníem acabat a finals de 2021, o sí, em sembla que aquesta cançó la devíem començar al novembre, o alguna cosa així. Mm. Va ser potser també de les més ràpides de fer. Sí, de les que més ens ho hem passat. I... Sí. Sí, sí. Sí, perquè a més, recordo que hòstia, va ser un dia que vam estar com a moltes hores a l'estudi i tal, no sé què. Hem de gravar un videoclip, crec, sí. Teníem cansat. Uf. Sí, el videoclip de Tengo, diria, que va ser una... Clar, és que això ja són unes vibres una mica de, bueno, va, ens assentem aquí i va sortint tot, no?, i sobre la marxa, sense cap pressió, clar, clar. Sí, però jo crec que és potser de les cançons que potser a tots més ens agrada, que ens sentim més nostra, saps? Sí. A més, és una cançó que fusiona, per una banda, tota l'essència més urbana, més trap, al final, pues, hòstia, tienes el beat de trap, el totes aquestes històries, no?, i tot wage, tal, però després també ho fusionem, hòstia, amb un riff de guitarra, tens unes trompetes amb sidechains, amb històries com a pads, no sé quantos... Entra la bateria al final, a tope... Entra la bateria en plan grunge, nirvana... Sí, mola molt. Bueno, és una cosa bastant eclèctica, però bastant... que funciona bastant, la veritat, ho trobo bastant guai. Mm-hmm. I relacionant amb aquest gènere musical que dieu que us sentiu molt vostre en aquesta cançó, podríem dir que vosaltres mateixos teniu gustos musicals molt diferents al que acabeu fent en el grup? Cada un és un fucking món i després costa molt compaginar, costa molt connectar, o què? Clar, som 7 persones al grup. És que... Llavors, uf! Què passa? Que tenim per una part a l'Andrés, que ve d'una adolescència molt perroflauta, no? Estic jo, que... A veure, quan l'Andrés i el Miqui Núñez se van conèixer, van estar tot el rato parlant de quina era la seva cançó de la raïs preferida. Arrels a tope. Per una part està l'Andrés, després estic jo, que m'agrada música potser més americana, més rap i així. Després està el Pep, que és un fan de la Taylor Swift. Impressionant. Jo en la meva defensa diré que jo no sóc fan de la Taylor Swift, jo sóc fan del Max Martin. Bueno, i de la Taylor Swift també. I és això, tenim... Hi ha un pupurri molt heavy. Mola, mola, molt. I com és que després, doncs, de cop i volta, en plan, us poseu tan d'acord en acabar fent aquest gènere? O sigui, era una cosa que us acabava convencent, hi ha algú que li agradi més que altre, per això poder en cada tema mireu de mesclar efectes diferents, tot i mantenir el mateix gènere. O sigui... No, jo crec que al final generacionalment tots estem dins el mateix context i tot i que ens agradin estils una mica diferents, doncs, al final hi ha uns pilars que, jo què sé, el Zetangana ens agrada tot, el Bad Bunny ens agrada tot, claro. Gent que per generació et toquen molt i, o grups d'aquí a Catalunya com Oques Grasses, com Zo, ens toquen a tots i tot i que després tinguem preferències, doncs, només per ser tots de la mateixa edat. Sí, com que fem una mica d'aquí i d'allà i llavors creu el gènere, està superbé. I quina és la vostra major por o inseguretat actualment al món musical o la que teníeu quan vau començar? Allò que dius, va, traiem el nostre primer tema però és que ens acabem d'ajuntar, és que encara no sabem exactament cap on anar. Bueno, és que la primera cançó va ser una cançó, diguem, una mica paròdia, una mica humorística. Era una maquetilla cutre, sí. Lleida Town. Era una maquetilla cutre que es deia Lleida Town, que després la van començar a compartir els col·legues i ara, pues... Jo crec que la nostra major por potser és que la gent entengui quin nivell d'ironia hi ha i quin nivell de seriositat hi ha a les nostres cançons, que entengui com el nostre rotllo, el nostre missatge. Al final hi ha molta ironia i molt poca seriositat. Vull dir, evidentment hi ha temes més serios, la cançó dels Strokes és un tema més seriós, clar, sí. Però...
tampoc ens agrada prendre'ns molt seriosament a nosaltres mateixos, perquè al final tampoc anirem de xulos, de guais, no, perquè no som així, som una panda pringaus i ja està, i anem d'aquest rotllo. Anem d'aquest rotllo perquè és el que som al final, vull dir. No, però està molt bé, no? Al final la gent per la vibra de la música també ja es connecten, i si no connecten, doncs lògicament tampoc s'ofendran, no? Al final és cadascú s'hi posa. Molt bé, doncs, gràcies per venir al programa, però quedeu-vos perquè anem al pati on farem un petit repte, a veure com va, a veure si surt una nova maqueta per un tema. Veurem, som-hi. El pati. Ok, doncs ja som al pati, el repte. No, no puc ni presentar, ja tenim aquí una guitarra. Ha fet una guitarra de... Plano. A veure, el repte consisteix en que vam veure un vídeo de Ed Sheeran fa unes setmanes on deia una cançó d'èxit es basa de quatre acords. Vam dir, ok, Ed Sheeran, portem aquí el sexeni. I els mateixos quatre acords sempre. Mateixos quatre acords sempre. Llavors... Però no hem triat ben bé aquests, però bé. No, ben bé aquests. Hem escollit la menor, mi major, F sostingut menor i re major. I llavors, si ja us voleu fer unes barres, això ja estaria molt bé. Quins? Ara us ho repetim, però també usem inclús unes paraules, per si voleu fer una mica de lletreta, vale. Que hauria de ser Lleida, Uni, Sex i Any, en anglès. Vale. Llavors, sí, ja som... Sí. Una mica de broma, eh? El becari serà despatxat aviat. No, això no. No n'hi ha. Però això, els acords són la major, ai, la menor, mi major, F sostingut menor i re major. Fa, de fet, fa. Si voleu, aquí us ho puc donar, eh? F és fa. Bueno, sí. És que sóc molt músic, sóc de conservatori. A veure... Hòstia... Sort que en tenim de bons. Va, el la menor és complicat, aquí. Doncs va, la major. La major. La major. Ah, sí. Mas pop, mas pop. Ai, ai. Vale. No sé, a ver, esto es muy Ed Sheeran, pero sí, sí, sí. ¿Y por qué no? Claro. Ves tocando los acordes y busco una melodía. Dale. Sexeni, en directa, kids, repta. Let's go. Hòstia. Vale, vale, ja ho tinc, ja ho tinc. Ho tenen, ho tenen. Ara. Avui m'han presentat aquest xaval de Vege de Dalt a Baix, a la Uni, a Lleida. No té cap sexe. Sexeni. Jo què sé, hermano. Fins aquí, perfecte, perfecte. Petit assaig que hem fet avui aquí a Sexeni. S'han passat, eh? Molt difícil. Us hem atracat una mica fort. Amb quatre paraules, però escolta... Tot bé. Lo divertit és venir a jugar, no? Venir a jugar. Total. I cap problema. Doncs, Sexeni, moltes gràcies per venir al programa. Gràcies, Xavi. I gràcies... A què? A mi mateix. Gràcies. Gràcies. Gràcies i ens veiem una setmana més, aviat, fins aviat. Sí? David, t'has quedat mut. Gràcies, Xavi. I gràcies, Pep. Ah. Que vagi molt bé. No s'acordava.